Hem intentat des del primer moment desenvolupar una eina d'entrada i de gestió de les sol·licituds, atès que estàvem parlant i estem parlant d'un procediment totalment nou, i aquest procediment o aquest recurs tècnic s'ha elaborat amb col·laboració del Departament d'Informàtica del Govern, el DCI. Donada l'urgència, el Govern determina que aquest projecte d'elaboració de tot el recurs tecnològic perquè les sol·licituds d'ERTO es poguessin realitzar telemàticament, el Govern ho va decretar com un projecte estratègic, de tal manera que la majoria de persones que vam necessitar i vam requerir per part del DCI es van posar a disposició del Departament de Treball per poder traslladar el que era el disseny del procés amb un recurs telemàtic per poder fer aquestes sol·licituds, que també crec que m'atreveria a dir que si no haguéssim desenvolupat telemàticament haguéssim suposat un col·lapse pel volum de sol·licituds que haguessin arribat físicament al departament. Assolit aquest projecte inicial, actualment aquest mateix equip del DCI conjuntament amb el Departament de Treball treballen en la implementació i la millora de les eines de gestió de la prestació de les persones assalariades. En concret, s'està desenvolupant una aplicació per a la gestió àgil i eficient de les nombroses modificacions i correccions que sol·liciten les empreses en relació a les seves peticions inicials que actualment es vehiculen per correu electrònic. En segon lloc, es compta amb la col·laboració d'un tècnic del Departament d'Estadística del Govern que un cop entrades les demandes i validades per l'equip d'inspecció de treball en fa el corresponent tractament. Aquestes dades es transmeten diàriament a la CAS per tal que generi els càlculs pel pagament de prestacions. Per últim, el Departament de Treball ha comptat també amb la col·laboració d'Actuatec en el desenvolupament de simuladors disponibles a través del seu web de treball que permeten calcular la prestació en cas de suspensió temporal de contractes de treball o reducció de jornada laboral. El volum considerable de demandes inicials, que ja es preveien, de modificacions i de correccions de dades incorrectes facilitades en alguns casos o la majoria per les pròpies empreses, això era menys previsible, però és també raonable, atès que estem parlant d'un procediment totalment nou, han implicat la mobilització de recursos humans disponibles al Servei d'Inspecció de Treball, però també s'ha pogut comptar amb la col·laboració de treballadors públics d'altres ministeris i departaments. Per tant, pel que fa als recursos humans, la implementació d'aquest sistema de prestacions a les persones assalariades afectades per suspensió o reducció inexistent, repeteixo fins ara, i la seva gestió ha comportat i comporta encara a dia d'avui, i vostè ho sap, com a persona en excedència i bona coneixedora d'aquest departament, que hi hagi un esforç important dels col·laboradors del Departament d'Ocupació i Treball i un increment en la dedicació d'hores de tot l'equip, als quals aprofito per agrair la seva implicació i dedicació. Però també s'ha comptat i es continua comptant amb recursos humans cedits per altres departaments. D'ençà el mes de maig hem comptat amb la col·laboració de 14 persones addicionals que han estat afectades a ple temps en aquest projecte, de les quals 8 continuen col·laborant a data d'avui. Es preveu que el Govern continuï donant suport tècnic com humà al Departament d'Ocupació i Treball fins a la fi de les mesures. Esperem que sigui ben aviat i, en qualsevol cas, fins que la situació es normalitzi. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Per la rèplica, senyora Salazar. Sí, gràcies, senyora síndica. Aviam, començaré pel principi. Se'ns fa difícil dimensionar-ho si vostè diu 8 persones que han donat suport sense tenir més dades de quant temps ha durat aquest suport, si són gent que estan permanentment adscrites al Departament de Treball. Vull dir, aquest funcionament d'aquest recurs addicional ens parla de gairebé tot el DCI organitzant aplicatius informàtics. També ens parla de que, si l'he entès bé, això sí que voldria que m'aclarís, que Actuatec ha dissenyat el simulador perquè el Departament de Treball ho pengi al seu web i la gent pugui calcular les seves prestacions. I com vostè bé deia, la meva situació d'excedència al Departament i concretament com a inspectora de Treball fa que poc o molt conegui el servei i que durant els anys que he prestat servei pel Servei d'Inspecció de Treball hi hagi hagut gent que t'ha conegut com a inspectora de treball. I li puc assegurar que és horrorós el volum de trucades només de gent que conec, perquè era impossible parlar amb el Departament de Treball. Clar, el que em genera el dubte i el que realment em preocupa, perquè al final de comptes el Servei d'Inspecció de Treball, a part de ser un servei que funciona amb un rigor, jo diria, excel·lent,
Hem de pensar que va tenir una càrrega ja el Departament de Treball en general afegida per la Llei de Relacions Laborals que es va aprovar l'any passat, el 2019, a inicis, crec que va entrar en vigor al febrer, en la que ja hi havia una disposició addicional que preveia la contractació extraordinària de gent compte tingut el volum afegit que suposava la nova Llei de Relacions Laborals pel Departament. Que no sé si s'ha cobert, en tot cas, mentre jo vaig estar treballant pel Servei d'Inspecció de Treball, no es va cobrir. Però és que ni tan sols, pel que puc arribar a saber, s'ha cobert la plaça del cap de Servei d'Inspecció de Treball, que això jo mateixa era coneixedora, que va posar en coneixement del Departament de Funció Pública la seva baixa per jubilació, ja en la memòria de l'any passat i com a mínim formalment a partir del mes d'abril. I doncs el que em pregunto és, un servei tan absolutament important perquè dona resposta, no ja per les sancions que imposi, que per mi és el de menys, però perquè dona resposta àgil, ràpida, a situació d'indefensió de molts treballadors en aquest país, que tenia un volum de feina que quan estava en ple funcionament per les places assignades, ja era difícil d'assumir perquè generava molta feina amb els compromisos que es van generant, aleatoris, és a dir, no aleatoris, accessoris, Unió Europea, etc. Si amb un servei que té una càrrega tan important, qualsevol persona situa amb el fet de que han de gestionar totes les sol·licituds, resolucions, modificacions d'una nova figura com són les suspensions de contracte de treball o les reduccions de jornada laboral, amb un lloc de treball, a més, que porta una complexitat tècnica afegida que requereix de, li diria, ser àgil, 3 mesos per començar a treballar de manera mínimament autònoma, perquè per funcionar autònomament un inspector de treball ha de passar un any. I doncs, clar, sense cobrir ni tan sols les baixes, ni utilitzar aquesta disposició que preveia la Llei de Relacions Laborals de noves contractacions pel Departament de Treball, i amb la càrrega afegida que suposa tota la situació que es desprèn en matèria de regulació laboral de la pandèmia en la que no diria hem passat, però com a mínim acabem de gestionar el cop dur. Hauria d'anar acabant, senyora Salazar, per la rèplica. Se'm fa molt difícil plantejar-me i concretament el que voldria preguntar-li és si efectivament tenen previstes noves contractacions adscrites al Departament de Treball. És a dir, no suports puntuals que segur són benvinguts per fer tasques administratives, però que per tasques tècniques serà molt difícil perquè requereix un coneixement de la legislació laboral que requereix prou temps de formació. I doncs, per tant, la pregunta concreta és si el Ministeri té previst d'explorar la possibilitat de, com a mínim, ja cobrir les baixes i utilitzar la disposició que ens facultava la Llei de Relacions Laborals als efectes de noves contractacions. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Salazar. Senyor Gallardo. Sí, gràcies, senyora síndica. Si em permet la llicència de la broma, ens aniria molt bé que vostè retornés al departament, perquè efectivament és un moment complicat, és un moment en què hi ha un gran volum de feina, la que habitualment ja té aquest departament, i sobretot amb la gestió dels ERTOs que ha sobrevingut i que ningú esperava i que ningú havia previst que a principis d'any haurien de posar en marxa des del departament, tant pel que fa al procediment com a tal, i després a tota la supervisió i acompanyament i
potser fins i tot inspecció i sanció, que pot derivar d'aquest tipus de nova figura. El departament, a principis d'any, havíem previst, i per contenció pressupostària, perquè així el govern ho va decidir, preveure cobrir algunes de les vacants, concretament la de cap d'àrea, a la segona part de l'any. Així ho vam pressupostar i per això la dotació pressupostària d'aquesta plaça concretament es va fer només per 6 mesos. Clar, contractar el departament en funció del volum de feina que tenim ara i dimensionar-lo també seria un error, perquè esperem i ho desitgem tots que a mesura que el volum de gestió dels ERTOs vagi a la baixa, si contractem un departament o fem contractacions en funció del volum de feina que tenim ara, que vostè compartirà amb mi que no era l'habitual, tot i que és un departament amb molta feina, també ens podria portar a incórrer en una situació també d'error en la previsió. Per això hem optat, primer, en aquest suport, com li he comentat, de 14 persones i 8 que estan de reforç. També vostè ho ha dit, i estic totalment d'acord, que l'especificitat del lloc de feina fa que una plaça d'aquest tipus no es pugui cobrir fàcilment ni es pot improvisar. Ningú, no podem improvisar ni un orientador d'ocupació ni un inspector de treball, perquè requereixen d'una certa experiència i trajectòria que, sobretot, van adquirint amb el temps que s'ocupa aquesta plaça. I, inicialment, evidentment, amb els requisits corresponents per poder-la ocupar. Però també és cert que el govern, i més en aquest context de contenció, haurà d'utilitzar la figura dels plans de reestructuració, que ja s'han explicat per part de la ministra Pallarès, que van en el sentit de reforçar departaments de l'administració que potser ara, per la tipologia i pel moment que estem vivint, estan més mancats de recursos i, en canvi, per la situació que vivim ara, post-Covid, generen càrregues diferents en d'altres departaments que potser tenen uns recursos personals més ociosos. Per tant, la meva resposta seria, en la mesura del possible cobrirem les vacants que tenim, però també utilitzarem aquesta intenció de contenció i utilitzar els plans de reestructuració de tal manera que si dins de l'administració hi ha departaments de ministeris que actualment tenen recursos que puntualment es poden traslladar al Departament de Treball i al Servei d'Ocupació per reforçar a la vista que estem vivint una situació i esperem que sigui transitòria, poder fer aquest reforç i cobrir les vacants que estaven previstes en una situació normal i que són, comparteixo amb vostè, absolutament necessàries per poder continuar garantint la bona feina que es fa des del Departament de Treball. Moltes gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Entrem en el tren de preguntes. Senyora Salazar. Sí, en primer lloc una aclaració, ministre. No em referia al volum de feina addicional, és a dir, no exclusivament les contractacions, li preguntava al respecte de les contractacions, perquè entenc que han de ser contractacions de gent que quedi vinculada al Departament de Treball, i aquestes contractacions li preguntava al respecte, no només per cobrir el tema del cap de servei, perquè, insisteixo, la llei de relacions laborals, amb les noves competències que es donen al Departament de Treball, de fiscalització de convenis col·lectius, etcètera, que hi ha un ampli desplegament, ja preveia la contractació addicional ja al febrer de 2019. Vull dir, no estem parlant de la situació concreta ara, que ara es pot reforçar puntualment, ja ho entenc, perquè no podem dimensionar el departament en funció d'aquesta situació d'ara, que és extraordinària. Però el que sí que li puc dir, inclús al senyor cap de govern li en donarà fe perquè era ministre de l'Interior, quan ja havíem manifestat des del Servei d'Inspecció de Treball que no teníem volum per assumir noves càrregues que s'estaven imputant al Servei d'Inspecció de Treball, per exemple, tot el tractament de l'annex amb laboral, amb seguretat i salut al treball, amb l'acord d'associació. I per tant, ja reclamàvem d'aquella, i estem parlant, si no m'equivoco, no em falla la memòria, del 2018, que ja hi havia una sèrie de càrregues que el Departament, concretament Inspecció de Treball, no podia assumir perquè no teníem volum. I pregunto per les contractacions, insisteixo,
amb la previsió que fa la llei de contractacions addicionals i tenint en compte no només aquesta situació extraordinària que entenc que es pot reconduir, tal com vostè deia, amb plans de reestructuració que puguin donar un suport administratiu, perquè tècnic serà més complicat, al departament, però sí que entenc que el departament ja està mancat de recursos tècnics. Hauria de formular la pregunta, senyora Sala. Amb la dimensió que tenia actualment. El que sí que volia preguntar és, més enllà d'aquest matís que acabo de fer-li ara en relació al volum normal del Servei d'Inspecció de Treball i les contractacions lligades amb aquest volum habitual, el que sí que hem vist és que els reglaments de funció pública que han anat sortint per tal de protegir o de possibilitar que el Departament de Funció Pública pugui portar a terme aquests plans de reestructuració, es protegeix, per exemple, pel que fa a la compensació d'hores extraordinàries, al personal sanitari i al personal d'afers socials. I volia saber si vostè, com a ministre, en aquest cas encarregat del treball, explicar-nos per què, ja ho entenc, perquè es deixa compensar hores extres amb els increments que corresponen a hores extres als sanitaris o al Departament d'Afers Socials, perquè tenen un volum molt extraordinari de feina i perquè no s'ha previst pel Departament de Treball. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora consellera. Senyor Gallardo. Sí, gràcies, senyora síndica. Pel que fa a la previsió, a les possibles contractacions, no m'hi he acabat d'explicar bé, abans que hi hagués aquesta arribada de la crisi i en la previsió del pressupost 2020 i amb un esforç o un intent de contenció pressupostària, el que es va fer és preveure la contractació per la segona part de l'any de les vacants, sobretot les prioritàries que té el Departament de Treball. Això em sembla que li havia comentat i és així, és com li puc argumentar el fet del per què no s'han contractat més vacants o més places, o fins i tot ja no només per cobrir les que hi ha vacants, sinó en recursos addicionals que vostè apunta, doncs, que la mateixa legislació preveu en el cas de que el volum de feina sigui necessari. Jo li diria que estem en una època i en una situació, i de fet la resposta del treballador públic ha estat així, en què amb menys hem de fer més, tots plegats. I el compromís de tots els treballadors públics, que sovint són qüestionats respecte al seu compromís, crec que durant aquesta crisi ha quedat més que demostrat. Absolutament tothom s'ha posat a disposició de l'administració, s'ha deixat de banda les discussions pel que fa a les retribucions d'hores complementàries, el mateix sindicat doncs, ha deixat aquesta discussió a part entenent la conjuntura i la situació per la que estem passant, i hi ha hagut molts departaments, molts treballadors i molts ministeris doncs, que per la tipologia de la crisi que hem viscut i que afortunadament crec que almenys momentàniament estem deixant enrere, doncs ha carregat més de feina uns departaments que els altres. Però el govern també ha de fer un esforç de rigor i d'ajustament pressupostària, ja que, ho hem discutit aquí al Parlament i vostès ho saben, doncs hem hagut i continuarem fent de fer un esforç pel que fa doncs, a l'endeutament que ha de fer l'Estat, als programes de crèdits tous que s'han de fer per donar acompanyament també i garanties al sector i al teixit productiu. I ho hem de fer doncs, en la mesura del possible, sense que això en representi una càrrega excessiva. Per això li contestava que la prioritat passa per la mobilitat interna en moments de càrregues de feina com és l'actual i després, dins del que és el rigor pressupostari i la contenció que en un moment com l'actual hem d'assumir tots i els treballadors així ho estan assumint, doncs és possible que ens toqui fer, com ja ho estan fent, més amb menys recursos i haguem de passar una època, segurament doncs, ens agradaria tenir a tots plegats més recursos disponibles per donar una millor resposta a l'administrat, però malauradament també hem de prioritzar quines són les prioritats pressupostàries i anirem cobrint i dotant en funció de la capacitat pressupostària. L'elaboració del proper pressupost tindrem en compte doncs, aquests plans de reestructuració i la mobilitat interna que es pot utilitzar per cobrir aquestes necessitats i a partir d'aquí hi haurà, entenc, un debat, i així ho hem parlat dins del govern, perquè aquelles places que siguin absolutament necessàries i justificades doncs, es puguin, si és el cas, contractar i cobrir, perquè l'objectiu és, com he dit abans, intentar donar el millor servei possible a l'administrat. Gràcies, senyora síndica.
Gràcies, senyor Gallardo. Una repregunta, senyora Salazar. Sí, ministre, voldria reformular la pregunta perquè probablement no m'he explicat massa bé. El que li preguntava concretament pel que fa a les hores extraordinàries és quin és el criteri que fa que el govern decideixi que afers socials tenen dret a cobrar-les, que sanitaris i lògicament tenen dret a cobrar-les, és a dir, no estic discutint el fet que es retribueixin conforme al que marca el seu estatut de treballador o funcionari les hores extres tal com s'han de retribuir, vull dir, no ho discuteixo i entenc l'especificitat que es manté per el Departament d'Afers Socials i que es manté per sanitaris, però voldria saber quin és el criteri que fa que justament, perquè a més només per citar-li números, parlem de sol·licituds de crèdits tous entre 1.500, 1.600, 20 i escaig persones per analitzar-les, estem parlant de 800 demandes de desocupació involuntària al Departament i al Departament de Treball estem parlant de, vostè ens ha donat la xifra, 12.000, per el que hem vist ahir a la premsa concretament, 213 sol·licituds o modificacions les mateixes. I doncs el que voldríem saber des del Partit Socialdemòcrata és quin criteri fa que hi hagi treballadors que tinguin dret a que es consideri aquest volum de feina absolutament extraordinari que estan suportant, com a mínim amb la concessió del pagament de les seves hores extres sense considerar aquesta contenció pressupostària i perquè no s'ha previst així pel Departament de Treball. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora consellera. Senyor Gallardo. Sí, gràcies, senyora síndica. El govern no vol penalitzar a ningú, però el govern ha de ser responsable en l'ús i la gestió dels diners públics. I quan estableix o accepta que hi hagi una retribució de les hores extraordinàries al personal sanitari i sociosanitaris perquè hi ha una sèrie d'especificitats de la feina associada que fan els sanitaris i els sociosanitaris, que sense desmereixer ni de bon tros perquè no és la meva intenció i com a ministre responsable ja li he dit que estic altament agraït a la feina que estan fent els treballadors del Departament de Treball, no hi ha el mateix risc associat ni la mateixa tipologia per la situació en la que ens trobem. I per tant el govern ha entès que una persona, que després parlarà el ministre d'Afers Socials, per exemple, que s'ha tancat durant 24 hores des del Departament d'Afers Socials amb infants que no ha pogut sortir de l'habitatge on ha hagut d'acompanyar aquestes persones, doncs es mereixen i el govern ha de fer un esforç en aquest sentit i potser la capacitat econòmica s'ha de prioritzar respecte a d'altres col·lectius que ja li he dit que el gest i la implicació ha estat, en general, per no dir en la seva totalitat, àmplia i agraïda per part d'aquest govern a la implicació i la dedicació que han fet els treballadors públics davant d'aquesta crisi. Per tant, doncs, com vostès abans reclamaven, gestos amb el sector sanitari, doncs, el sector sanitari doncs, ha tingut una implicació i uns riscos específics que són diferents dels que poden tenir en aquest cas, i per no parlar de cap altre departament, de les persones que han estat al capdavant i encara estan per donar resposta dins del Departament de Treball. Això no es desmereix la feina de ningú, no vull dir que això ho hagi dit vostè, al contrari, és també intentar veure doncs, fins a on pot arribar el govern. Jo ja li he explicat que el govern què més voldria que arribar a retribuir totes les hores extres de totes les persones que les han generat i també li vull dir que no tothom que ha generat hores extres les vol cobrar. Algunes persones, potser, doncs, voldrien gaudir-les com a període de vacances o de descans, d'altres persones, fins i tot, no les volen reclamar. I això també s'ha de tenir en compte perquè entenen perfectament la casuística i per això li deia abans que trencava una llança també a favor dels treballadors públics que s'han implicat de manera desinteressada i totalment i s'han posat a disposició del govern i concretament d'aquells ministeris que per la tipologia de la crisi actual doncs, han necessitat de reforços adients. No li puc contestar res més, el criteri és el que li he dit. Hi ha hagut col·lectius doncs, que el govern entén que ha de fer un esforç suplementari per la tipologia de feina que fan. Això no vol dir que no es puguin fer amb d'altres, però sempre tenint en compte la contenció i el límit fins on pot arribar les arques de l'Estat. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor ministre. Alguna repregunta més? Senyora Salazar.
Per tant, senyor ministre, no es plantegen un canvi de criteri. Entenc les especificitats que vostè m'explicava ara mateix en concret d'un lloc de treball vinculat a afers socials, però entenc que tampoc serà la realitat de tot el departament. Insisteixo, no estic desmereixent això. Vull dir, ja entenc que se'ls pugui retribuir i que d'alguna manera es reconegui l'especificitat a la que han de fer front. Pel que vostè diu, entenc que el govern no comparteix que el Departament de Treball tingui una especificitat que justifiqui que també d'alguna manera es deixi, si més no, descansar a gent que no està descansant els caps de setmana, que és el seu habitual, que estan treballant 10 i 12 hores cada dia. Vull dir, el govern entén que el Departament de Treball no observa o no, diria, mereix l'especificitat que sí s'observa pel Departament d'Afers Socials i per Sanitaris. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Salazar. Senyor Gallardo. Sí, gràcies, senyora síndica. El govern ho entén, senyora Salazar, i jo en primera persona, però seria injust que jo només defensés la meva parcel·la. Aquí el ministre Jové podria parlar de l'esforç que s'ha fet des del Ministeri, per exemple, de Finances, amb tot l'anàlisi que s'ha fet dels crèdits tous, on el seu equip ha estat també molt dedicat de dilluns a diumenge, com persones del Ministeri d'Economia i també persones del Departament de Treball o d'altres ministeris que han reforçat totes les tasques que s'han fet i hem intentat tots plegats donar una resposta a lo més diligent i amb la màxima dedicació. Jo el que sí li puc dir i li puc assegurar és que totes les persones que han generat hores extres del Departament de Treball les podran recuperar. Això sí que li puc dir. El que no li puc garantir és que totes es retribuiran o que retribuiran, perquè em remeto al que li he dit. La disponibilitat pressupostària i el rigor pressupostari marcarà la capacitat del que podem i no podem retribuir com a govern. I si el govern ho pot fer, ho farà, però també seria injust i obriríem una llista llarga perquè han estat molts els departaments, no només el de Treball, com vostè reclama avui, perquè darrere del Departament de Treball podríem parlar del Departament de Finances, podríem parlar del Departament d'Educació, podríem parlar del Departament de les Persones de Cultura, que han estat al 188 atenent trucades telefòniques, persones del Departament de Funció Pública. La llista és molt llarga, moltíssim. I jo penso que hem de reconèixer i agrair entre tots l'esforç titànic i desinteressat, com li he dit, perquè fins i tot aquest debat de les hores extres, el mateix sindicat, quan vam parlar amb la ministra Pallarès, ho vam voler apartar entenent que era un moment i una conjuntura complexa i difícil i que si era necessari fer un esforç, els treballadors públics estaven disposats a fer-lo. Per tant, jo ja entenc que vostè tingui preocupació pel Departament de Treball i és lloable i li agraeixo. De veritat, no ho dic amb sarcasme, però jo com a membre del govern em correspon ser solidari i entendre que l'esforç l'haurem de fer el màxim possible, però no només amb dos o tres departaments, que són els que ara estem parlant, perquè si obrim aquesta llista, la llista podria ser molt llarga. I com he dit abans, i em remeto al que he dit, abans i per sobre de tot, hem de tenir clar el criteri de contenció i rigor pressupostari. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Alguna repregunta més? Senyora Salazar, em diu que sí. Sí, gràcies, senyora síndica. Aviam, senyor ministre, segur no m'expresso bé. Són vostès els que determinen amb un reglament de funció pública qui té dret a cobrar les hores extres i qui no. D'acord? Vull dir, jo ja entenc que l'esforç de l'administració ha sigut titànic aquí, poc o molt, tothom tenim amics o com a mínim jo, justament citava d'educació i he treballat 15 anys, vull dir, sé la feina ingent que estan fent els professionals de l'educació d'aquest país, però també hem de posar les coses en el seu just context i també disposaran, gràcies sortosament al calendari, d'un temps de vacances que els permetrà com a mínim oxigenar-se. El que estava preguntant és pel criteri que ja el propi govern decideix per discriminar al respecte d'una cosa a l'altra. Més enllà d'això, el que sí que li volia preguntar al fil de la seva darrera intervenció, vostè em deia que em pot assegurar que podran recuperar les hores extres i no el pagament. Jo ja veu que en cap moment he citat el pagament perquè hi ha un reglament de funció pública que no el permet, és a dir, a la gent que ha de compensar les hores extraordinàries com hores extraordinàries les han de compensar
compensar amb increment de temps i no es poden retribuir ni remunerar, ho entenc, donat la situació justament de contenció a la que ens hi enfrontem tots. Quan vostè diu que m'assegura que podran recuperar les seves hores extres, està parlant de considerar aquestes hores extres amb l'increment que correspon a hores extres o només em diu l'hora per hora treballada, perquè ja seria l'últim que no es plantegessin deixar recuperar la gent de treball que estan com estan de feina, que a sobre no poguessin ni recuperar les hores que han fet de més. És a dir, per aclarir-me jo mateixa, aquesta recuperació ha de ser amb els increments que corresponen o sense. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Salazar. Senyor Gallardo. Gràcies. La recuperació serà amb el que marqui la llei, com no pot ser d'una altra manera, senyora Salazar, i vostè això no m'ho pot qüestionar, perquè si li digués una altra resposta, doncs potser em portaria cap a on em vol portar vostè. És a dir, jo el que no vull fer en cap cas, ni jo ni el govern, és perjudicar a les persones que han estat fent un esforç i una contribució més enllà del que per obligació tenien en aquesta etapa i en aquest moment de necessitat que ha tingut el govern en general i tots els i molts ministeris i molts departaments en particular. Per tant, jo li puc dir això, li puc dir doncs que no pateixi, que allà no estem maltractant a ningú, que no volem aprofitar-nos de ningú, que vetllarem doncs perquè tothom en la mesura del possible doncs pugui gaudir del seu temps de vacances i de descans necessari. També li he de dir doncs que els mateixos treballadors han fet més del que nosaltres mateixos hem necessitat i els hi hem demanat i per tant doncs jo entenc la seva preocupació, insisteixo, però com li he dit abans, el propi govern ha de mirar en general, no només, ja m'agradaria que només es focalitzessin els esforços i els recursos en els ministeris o en els departaments que són de la meva competència, però també seria injust a la vista dels esforços que s'han fet des d'altres departaments i ministeris. Moltes gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyor Gallardo. Senyora Salazar, vol fer una última repregunta. Sí, l'última, gràcies, senyora síndica. Bé, en primer lloc, no li parlo de la compensació de persones que formen part dels seus ministeris. Entendrà que el fet que formin part dels seus ministeris o no, per mi no és un ítem rellevant. Li parlo de 12.213 sol·licitud front 1.600 del Ministeri de Finances, 800 i les que toquin, d'altres departaments, és a dir, estic parlant de números i el que li preguntàvem un inici és per què aquesta diferència de consideració. Vostè ara em diu les pagarem conforme el que diu la llei, no faci trampes, perquè la llei deia una cosa i la modificació que han entrat al seu govern darrerament diu una altra. Per tant, si no li sap greu, li tornaria a formular la pregunta i el que voldria saber concretament és, perquè em diu conforme el que diu la llei, insisteixo, la llei diu les dues coses en funció de la darrera modificació del reglament i el que voldria saber és si aquestes hores del Departament de Treball, que no és perquè sigui el departament on jo he treballat ni perquè sigui el departament del seu ministeri, sinó perquè té un volum que és absolutament objectivable, insisteixo, 12.213 sol·licituds, a part de la feina que hauran de reprendre un cop es torni a normalitzar la tasca del Servei d'Inspecció de Treball, que també tenia una feina a la que ja s'arribava molt just. I el que vull saber és, insisteixo, si es recuperaran amb increments, igual que s'ha previst amb altres serveis, amb una feina, amb un volum de feina molt extraordinari, o es compensaran hora a hora. Gràcies, senyora síndica. Gràcies, senyora Salazar. Senyor Gallardo. Gràcies, senyora síndica. Jo li parlava del Departament de Treball perquè vostè em fa la pregunta estrictament sobre el Departament de Treball i jo el que li he dit és que malgrat soc el responsable del Departament de Treball, soc membre d'un govern on sé i soc coneixedor que els esforços no s'han fet només del Departament de Treball, que hi ha molts altres departaments i ministeris que han fet com a mínim el mateix esforç, si no més, en alguns casos, pel risc, per exemple, sanitari, que va associat a l'exposició que han tingut algunes persones del sector sanitari, per exemple, que per molt esforç que ja li dic, li reconeixo que ha fet el Departament de Treball, com a mínim el risc a l'exposició ha estat més alt en el sector sanitari que en el Departament de Treball.
El decret ha modificat i, per tant, tant el personal sanitari com el personal sociosanitari tindran un retorn o un increment respecte a la retribució de les hores extres que no tindrà el departament i el personal de treball, com no hi haurà d'altres departaments que tindran i que han fet un volum de feina molt important també amb aquesta casuística. Gràcies, senyora síndica.